Bé, jo començaria preguntant-li a vostè el seu nom, els apellits i el any de naixement. A veure si ara me tanquen en la presó. No patisca. Pues mira, a mi me diuen Lolita Soler Mira, En quin any va néixer en vostè? el 28, I en quin poble? en agost. En agost. Vostè va néixer en agost. I els seus pares eren d'allí? Ma mare és d'agost i mon pare de Sisona. Recorda vostè els noms, no? Clar. De mon pare i de Sí. ma mare, claro, Alfredo i Lola. I els apellits? Alfredo Soler Mira, Alfredo Soler Ros i Lola Mira Calvo. Allí, en els seus pobles, tenien algun Sí, mon pare renom? Alfredo Figueretes i ma mare Lola la Morra. En cadascun dels pobles, no? I després vostè es va casar a Monòver. I mon mare. I bé, doncs, de qui va aprendre vostè els contes? Uno de ma mare i uno de mon pare. Uno és d'agost i l'altre de Sisona. Dígame vostè el que recorde. Pues el de Sisona era el forçut de Sisona. Vivia en el forçut de Sisona al del cuento. I vol que li conte el cuento, pues era un xiquet que no tenia pare ni mare. I en un forn se'l van llevar. Li van dir, mira, nene, tu vas al monte i mos fas llenya i te donem algo de menjar. Bueno, pues sí. I se va quedar allí el xiquet, en aquell forn. I va dir, diu, què vols d'esmorzar? Diu, no, diu, un bollet i una cebeta. Diu, això vols esmorzar? Diu, sí. I se posa a menjar, i se menja el bollet i li queda un trosset de cebeta. Diu, me dona un altre bollet per acabar-me la cebeta? Bueno, li dona un altre bollet i se li acaba la cebeta i se li queda el bollet. Diu, me dona una altra cebeta per acabar-me el bollet? I així se va menjar 35 bollets i 35 cebetes. I quan va acabar, perquè volen tanta cebeta i tant bollet, quan va acabar li va dir, bueno, pues ara agarra la burreta i vés-te'n a la serra i fes una poqueta de llenya. I en la burreta te la portes. Bueno, i se'n va a la serra a fer llenya. I quan arriba a la serra se posa, vinga de fer llenya, vinga de fer llenya, vinga de fer llenya. I fa pues, una barbaritat de llenya, perquè mire, tenia tanta força que feia així i collia un pi. Feia així, altre pi. I així va collir, jo no sé, una barbaritat de pins. I va a buscar la burreta per llevar-se-los al poble i no l'encontra. Posi la burreta. I veu una serp. I diu, ai, tu t'has menjat la burreta perquè la panxa que tens, diu, pues ara veuràs tu. Ara t'enganxa tu en el carro i me tens que llevar la llenya al poble. I agarra la burreta, l'agarra la serp, l'enganxa en el carro i se'n va per aquell poble. I quan arriba al poble, la serp i ell en tota la llenya, la serp arribava al poble i veia un balcó, s'empinava al balcó. Hi havia allà una dona, antes, quan alçaven els llits, posaven la roba en els balcons, perquè s'airejara i després tornaven a fer el llit. I després la serp feia pum, el balcó, la dona, la roba i tot damunt del carro. S'empinava i ho tirava i anava allí. Anava a un altre balcó igual. Llevava el carro ple de dones allí totes barallant-se. I aquell no sol és meu, aquell és meu, i així no sap. I arriba al forn i tota la gent així, darrere del carro. I diu, ¿esto qué es? No se preocupe.
Diu que jo ara acabant l'agarre i el lleve altra volta allà. Però és que s'ha menjat la burreta i jo tenia que portar la llenya. I va, saca la serra, les dones se queden allí barallant-se, cada uno se lleva el seu, i l'home agarra el carro i se'n torna a llevar-lo a la serra. Diu, el vam enviar allí perquè la serp se'l menjara i resulta que em va portar la serp aquí i em va fet un destravió. I a veurem si ara se'l menja, però no. Arriba a la serra i, ala, vés-te'n per allà, que jo ja no vull saber res de tu. I se'n va la serp i se'n va ell, vinga d'anar. I encontra a una sèquia d'àuria i tenia molta set. Diu, pues jo vaig a veure quina és aquesta sèquia. I se posa a veure, i talla tota la sèquia, se veu tota la sèquia de l'àuria. I l'home que estava regant veu que se queda sense àuria, diu, pues esto què és? I el veu que estava ell bevent-se la llet, l'àuria, i li pega. Li pega en l'astral, en la sac que llevava, li pega aquí al cap. Diu, però què fas? Diu, pues que tenia set i m'ha posat a beure. Diu, voilà, pues que me quedi jo sense àuria per regar. I se'n va. I se'l deixa allí. I se'n va. I ell diu, menges tu, jo què faig ara? Per aquí, en el forn no me volen. Diu, mira, vaig a clavar-me dintre de la bota esa de vi que tenien un foraet. Diu, i me posa a respirar del foraet i ahir no farà molt fred. Ahir vaig a dormir i se queda allà dins. Però per un temps que va una rabosa i diu, vaig a pixar-me dins de la bota esa. I clava el rabo i se posa a pixar. Ai, què és això tan salat? I fa aixina i agarra el rabo de la rabosa. I la rabosa que veu que li agarra el rabo arranca a córrer. Xerra per amunt. I quan arriba damunt de la xerra, pum, se li trenca el rabo. I allà tens la bota que hi ha per cavall, rolant, fins que arriba a baix. Però quan arriba a baix estava l'home mig matat, però no matat del tot. I conforme pot se'n va alçar i se'n va anar a sa casa. A sa casa no, al forn. Però chico, això ja als 2 o 3 dies va arribar al forn. Però chico, ¿a dónde? Diu, d'on venc? Diu, calla, que m'ha passat un xasco. Diu, què és el que t'ha passat? Diu, què és el que m'ha passat? Pues, i li va contar el que li va passar. Diu, pues això no pot ser, home. Diu, que no pot ser? Diu, a veure si és. I se'n va i se posa a contar-ho i li diuen, ja veus tu, tanta gent que volia matar-te i no t'ha matat, i ara esta rabosa quasi te mata. Va anar tot ferit. I se'n van a sa casa i no és més. I ja està. Així era, no? Això quan li contava? Quan s'ho contava, això? Això mon pare m'ho contava quan jo era chiquitica. Me contava el cuento ese y pues ahora a dormir y ya le mandaban a dormir. Li contava el cuento. Vostè no sap si a ell qui se'l va contar? Pues jo no sé si se'l va sacar ell del cap o si se'l van contar ell. Jo sé que ell li dia el forçut de Xixona. Per això sé que és així. Però jo no se l'ha sentit a ningú. Només que ell. Només que a ell. Jo se l'ha contat a ells. Jo se l'ha contat, anava a coser un puesto, hi havia una xiqueta allí, i tots els dies, conta'm el cuento del forçut. Jo pues li contava el cuento del forçut. I ja està. I l'altre que m'havia dit? L'altre era d'agost. D'agost, de sa mare. Era el tio Joan de Chacón, que era su abuelo de ella. Que vol dir que contava el cuento de... contaba mamare, que era el cuento era de su abuelo. Conte. Personalitzada.
li deien el tio Joan de Chacón. I tenia un ganao. I li va pegar una cantalà a un borrego i el va encoixar. I va agarrar i li va dir, mira, diu allò de madronyer, ese que hi ha davant, un arbret que se diu un madronyer, diu, i ara per Nadal me'l mengem. Perquè se li va trencar la cameta i no podia anar allà en el ganao i tot això. Bueno, i el va lligar allí en el madronyer. Però ell ho va sentir. I va agarrar i en els dentetes va tallar la corda i se'n va anar. El borreguet se'n va anar fugint. I quan arriba un poquet més allà fugint, s'encontra a un burro. I li diu, què te passa, borreguet? Diu, què me passa? Diu, pues sí, que el meu amo, perquè m'han pegat una cantalà i m'han encoixat, ara vol matar-me. Diu, ja t'ho diu a mi, diu, que el meu amo m'ha fet un costal de llenya grandíssim i quan ja tenia el costal de llenya carregat, me diu, arrima't aquí a la ribeta, que puge jo també. I volia pujar damunt de mi també. I jo ja no podia més. I ja ha pegat un pal de coses, ha tirat el costal de llenya i me n'ha anat corrent. Diu, pues sí, vine-te en mi, ja som dos. I se'n van els dos, anda, cantaràs. I anava per cavall, per Can Vella. I arriben un poquet més allà i encontren a un gat. Diu, gat, què te passa? Diu, què me passa? Diu, pues sí, res, sí. Que m'ha menjat dos conilles que no eren més que el puny i ara el meu home ve darrere de mi un astral que vol matar-me. I jo, pues, arrencat a corrent. Pues sí, vine-te'n amb nosaltres, ja en són tres. I se'n van ells. I se'n van, anda, cantaràs. I quan ja s'han arribat per el castell de la Magdalena, s'encontren a un pollastre. Diu, ¿qué te pasa, chico? Diu, ¿qué me pasa? Diu, pues perquè venen els de Nadal i ara volen matar-me. Jo he pegat un vol i me n'he anat. Diu, pues vine-te'n amb vosaltres. I ja en som 4. I se'n van, anda, cantaràs. I arriben un poquet més avall i s'encontren 2 caps de llop que estaven allí mig matats. I diu, pava, i allà una pava també. Diu, pava, posa els caps de llop en les fortes del burro i llevem-los. Anava una pava, que també se la van encontrar, que també volien matar-la per les festes. I agarra la pava, poses el cap dels burros, el cap dels llops en les fortes del burro i se'n van. I en tot això arriben ja al castell. I en el castell hi havia una cova de ves a la Rambla. Això sí, sabien tot el camí que anaven. Arriben a la cova aquella i se claven allí dintre. I allí, pues, estava aquí, la cova tenia separaments. I diu, ala, pues anem a sopar. I quan estaven sopant, se senten a la porta. Pom, pom, qui és? Gent de pau. I diu, corre, li diu al borreguet, corre a obrir la porta. I va el borreguet i obri la porta i entren 2 llobars. Chica, no s'asusten, que nosaltres som gent de pau. Bueno, ara, pues asséntense ahí. I ara els portarem la sopa. I li diu a la pava, pava, corre i porta els 2 caps de llop que mos han encontrat i porta-los als 2 senyors que se'ls mengen. I és que jo dic, folis, caps de llop. Ara sí que són de torment, mos mengem nosaltres a ells. I va la pava, pilla el cap del llop i el saca. Eso no dona. Esos altres que hi més drets, que estan encara xerrant sang. Corre tu gat, corre, i saca-los els altres.
I el gat agarra i se n'entra i agarra i en les ungles, es arranya tots i es fa xorrar sang. I ja diu, esos són els que jo volia. Ala, los tios-los a estos cavallers i que se'ls mengen. I els llops ahí feien una cara. I diu, se fa, diu, ara, vos tens? Si tens ahí en ese cuarto. Diu, i tu, gat, tu aquí en la foraca, aquí entremig de la cendra. Tu, burro, vés-te'n a la quadra i quédate allí en la quadra. Gat, no. Pollaste, tú en aquella estaca de allí dalt. Bueno, aquella estaca de allí dalt. Y a ellos les va dir que se quitaran en el cuarto ya, ¿no? Diu, i jo me quitaré aquí darrere de la porta, que és on me quitava quan anava en el ganao del tio Joan. I se quedó darrere de la porta. I a mitjanit diuen això. Ara ja estan tots dormint. El gat feia... fan i se ruïda de dormir. I els llops diuen, ara anem i mos mengem. I va, el gat, quan van a agarrar-lo, se'ls tira. El pollastre des d'allà dalt se tira també i comença a picar l'os. El gos no n'hi ha. El pavo, a pegar los picotaes. El bau. Bau tampoc. Ai, és que no se'n van. El borrego, tupaes. I el burro, pall de coses. I entre tots me'ls van matar. Me van matar els dos, i quan els van matar, doncs ja s'ha acabat. Se'n van anar corrents. Se'n van anar cada un a sa casa. Quan els vam matar, per la ximenera se n'han anat. Se n'han anat a agost, a Tarrac, a portar unes sabates blanques i unes negres. Les blanques per pegar-li a Vedasto José a les anques i els negres per pegar-li a vostè les costelles. Això és la muletilla quan acaben tots els cuentos. Sí? Ho podria repetir, això últim, si no li importa? Lo que? Això últim que ha dit, el de... Pues això... Se'n van anar a Tarrac. El cuento s'ha acabat i se n'ha anat a Tarrac. A Tarrac és el cap on vivia ma mare. Se diu Tarrac. El camp? El camp seria Tarrac. Se diu encara, en agost. I va dir... Cuento rematat per la xumenera se n'ha anat. Se n'ha anat a Tarrac a portar unes pardenyes negres, unes sabates negres i unes blanques. Les blanques per pegar-li a unes anques i les negres per pegar-li a l'altre, a les costelles. Ja dormir. Això també li contava quan anava a dormir. Claro, en uno li pegava a mon pare, a mon germà i en l'altre a mi. I a dormir. I a dormir. No recorda ningú només que li contaven això. O alguna cançoneta o... No, les cançons de tot això ja no sé. Vas dir que ton pare també en sabia alguno, no? Però era d'esos des que venen. Com? No, els que venen... Quan no en el no sé què. Aquell que era tontet, però jo és que no me'l sé. Jo tampoc el sé. De quan plovien faves i coses d'així. Ai, això seria interessant. No me'n recordeu. O tu? No sé com era això. No sé. És que no sé com comença ni com ha arribat. No seria d'algun home que se n'anava a treballar i la dona se quedava en casa. No tenien un fill tontet o alguna cosa així. La dona se quedava... Sí, alguna d'això. I se coneix que hi havia una criminalitat o alguna cosa, que el van tirar dintre d'un pal. No? Sí. No, és que... Però no sé com comença així cuento. Jo no sé, ese era del papa. Això era mon pare. Vostè allí en agost que vivia en el mateix poble? O... Jo me vaig venir d'Agost, tenia 3 anys. Ma mare tenia carnisseria en agost. Però després no sé el que va passar, que se'n van anar a viure a Tarraca, a Camagüero. I després mon pare se va posar... Perquè és que antes la carn no era com ara, que tots van a posar carn. Antes feien un
putxero de diumenge a dissabte i ja no tornaven a fer hasta l'altra setmana. Sap el que vull dir? Aunque ells la carn les resultava barata, perquè els dos abuelos meus eren pastors, bueno, venedors de ganaos, sap? Comerciants en ganaos, però no se guanyava. Y entonces van fer esa vía que hay de Alacant al Coll, que se va arrumbar, no sé si vostè sabrà això. No. Està començat, però està arrumbat. Ponts i tot estan fets. Abandonar. Abans d'acabar-se se va abandonar. I se'n van a treballar allí, a esa vía. I després d'ahir d'esa vía, quan se va tallar, que se va acabar de fer, un tio meu estava en una junta d'aigües en Uvelda i li va dir, mira, allí en Monavé, que la Glàudia, hay un puesto que si us agrada podeu anar de guàrdies de Glàudia. I ma mare i mon pare van dir, bueno, pues preparem per 3 mesos, va dir. I se'n van venir. I se'n van venir i ahí se van quedar, i ahí se van quedar, i ahí s'han mort. I la manera de parlar de vostè, ells quan parlaven entre ells es notava que no eren del mateix poble o recorda vostè alguna paraula que digueren, no? Pues, Jo ho diria d'esta manera o... pues sí, mon pare, per exemple, però no, jo no ho notava. Ho noto ara més en la família, que vaig a Sisona i veig la manera de parlar d'allí. I vaig a Agost i veig la manera de parlar d'Agost. Però ells entre els dos, jo sempre els he sentit igual, i tant en ell. I vostè que parla més com en Monove o... Jo parlo en xapurrava, però tots els puestos un poquet i de ningú. Xixona, guai, guai. Però jo no dic guai. Això diuen els de Xixona. I en agost diuen xull. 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 L'admiració d'agost, xull. I la de Xixona, guai. Bate, la xiqueta esta. Bate també. Ha mencionat vostè el Putxero. Putxero. Vostè, bueno, mentre estava parlant i m'ha vingut al cap de preguntar-li, perquè clar, a Crevillent ho fem d'una manera, vostè, o com ho fa sa mare, o com fan el Putxero de pilotet, què diuen, pilotetes, segures o com? Assegures. Com? Assegures. Me podria explicar un poc com ho feien aquest menjar? Com ho feia ma mare? Sí. Sí. Jo posava l'olla al foc en el cincrós, el primer de tot, que jo ara ho poso l'últim perquè es posa ja bollits. Després posava un bosset de pollastre, però pollastre de corral que costava de fer-se. Posava un bosset de ternera o de borrego, saps? I anava allò fent-se. Posava una querilla, posava un boniato, posava els fasegures, I els penques. penques, posava menys, que soc jo la que més em posa. Posava penques, sí, o una carlota, i posava això, els fasegures. I què li posava? Safrà de bri o...? Sí, safrà, sí, De bri o...? de bri. Sí. I això, sal, safrà, I les fassegures com es feia? Quina carn i què li posava? mira, ma mare ho feia del mateix pollastre que matava, posava els trossets, perquè no la comprava de la carnisseria. Posava els trossets de cabrit, perquè jo sempre fem, quan s'acabava, tenien ganaet, quan s'acabava un cabrit, em mataven un altre. Posaven un bosset de cabrit, posaven el fetge, posaven coses així, saps? A trossets xiquiticos, però fes per ella, la gallineta es tallava xiquets, així. I després posava un poc de julivert, posava un poc de pebre, posava un poc de safrà, això en la fa segura, i posava sang.
bé del pollastre que havia matat, o bé d'un conill o alguna cosa així, saps? Sang també feta per allí, per casa, no comprar com ara, com ho comprem tot. I ja està. I pa? I pa, clar. I què feies? Pastava? Un pa, pues estava tot ben pastaet. El pa el feia ben migallaet perquè estigueren boníssimes, perquè estaven bones, segures aquelles. I tot ho posava al mateix temps? No, segures ho posava ja quan estava allà la dina prou cuita. Després posava les segures. I per servir-ho què feia? Diversos plats? Vull dir, servia primer... Per servir-ho posava tot en un plat gran. I després a cada uno se posava el que volia. Pero primer el caldo en les fasegures, ¿no? El primer caldo en les fasegures, claro. Un poco de Y caldo. después lo demás. Un poco de caldo en les fasegures. En la fasegura, cada uno la seva salsicha. Cada uno la seva fasegura. I després tot lo demés ho posava en un plat. I jo volia un trozo de boniato, me posava un trozo de boniato. L'altre volia una querilla, se posava una querilla. L'altre volia cinc gronçoles, se posava cinc gronçoles. Saps què volia dir? I aquest menjar ho feien algun dia en especial? Pues ho feien moltes voltes perquè com resulta que mon pare estava en el camp i ara si volen a vostè i denunciar-lo, vaja i denunciar-lo. I agarràvem els conills. I fem moltes... En ma casa sempre s'ha gastat molta carn. Perquè quan teníem ganau, teníem corral de gallines i pollastres i tot això. I teníem els conills que agarrava mon pare. La serra plena de conills. Estaven en el carrer i per mancar s'hi passaven els conills. Vostè creu que mon pare no anava a posar una trampa i agarrant uno? Pues uno cada dia. Per què m'ha dit això? Que és que no estava permitit, Hoy en día, Uy, hubo una época que no. Però després no. Quan jo era xica, això no existia. Cada uno agarrava el que volia. Però després, més allà, ja quan jo me vaig casar, el meu marit a voltes anava i posava una trampa i sí que diuen que no se podia fer. A ell no li van dir mai res, perquè ell ho posava dins del subset. Nosaltres el camp el tenim cercat i ell dins del camp cercat posava el cep. El camp allà en Monòver? Sí, jo he estat tota la vida amb un avi, menys quan me'n vaig en ell. I quan feien les fasegures, que era no sé com dieu, si fogaril, fornala, si foc en terra... Foc de foc, quasi sempre foc de foc. De llenya. De llenya. Foc de llenya. Com? Foc de llenya. Però què era, en terra o...? Pues teníem a la boca del forn feia una repiseta en alt i allí posaven la dina, allí fem la dina. Que havia No fins, ho he havia entès. forn. Era el forn i a la boca del forn, antes d'entrar, havia una repiseta i allí que posaven el tauler, el pa o algo així. Imagina't, en la cuina està aquí, la boca al fons, aquí el forn, Sí. que té la seva, com si tingués la seva boca, la porta, no? El forn està evidentment darrere, darrere en tota la seva teulà i tot això. I aquí al costat estava la cuina de llenya, Ja, Una ja ho entenc. cuineta, però Sí. que la van fer nosaltres, que no és que era cuina, la cuina estava al costat baix. A la cuina baixa després. Ja, no, preguntava si és que teníeu... És que no sé si li diríeu fumeral, nosaltres li diríem fornala... Fornala, no. Nosaltres cuina baixa, o la cuina, com li Sí, diu? jo li dic cuina baixa, cuidar. I en un dels contes ha parlat d'una cova, com ha dit, en separacions o alguna cosa així, no? Sí, És que... per el castell de Santa Maria Magdalena estava això. Com? Pues com una casa. Com una casa que Deixes anar increïble. hi ha coves de ser. Això. I això era això jo no ho he vist. Això era del cuento de ma mare. Ja. Saps? Que el borrego anava allà a quedar-se i ell se'n recordava d'això. Ja. No, és que m'ha cridat l'atenció perquè no sabia si era una cova de viure o era un... I jo no sé si en algun temps viurien
sí. ja s'acaba, perquè en algun temps passaven moltes coses. Home, si se van quedar els animals és que estava abandonat. Quan se Però tenia els apartaments. Els apartaments que estaven fets d'obra o... No ho sé. No, serà de la mateixa cosa. Ja. Jo això sí el cuento, res més. Havia un corral, havia la cuina, estava el corral, el quart no se van quedar els jocs, però jo no sé ja això com és. Això és un cuento. Teniu alguna foto o algo de No, les no. cases antigues o... La veritat. I això vull que era jo, tindre la foto de la casa. De la casa que vivíem nosaltres. No. Però ja no existeix. Jo és que vaig néixer en ma casa, en casa de ma mare. I era ahí, en la casa de la vila. Com li diuen al seu home, perquè no... El meu home, com a ell, Vedastó. I els apellits? Vedastó Jimeno Romero. El nom dels pares d'ell, a lo millor. Dels pares del pues, Dolores a mare i Celedonio, son pare. I eren tots d'allí, de Xixona? No, No, esos son de Monave. Clar. Mi marit era de Monave. Són molts noms, havia confundit. Eren d'allí de Monove, no?, els pares. Els coneixien per algun apodo? també? Nosaltres, Sí. apodos, sí, ma sogra era la Barranca. Dolores la Barranca. I mon sogre era Corrales. Els apellits no se'n Els recorden. apellits, ma sogra era Romero. Romero Blanes i mon sogre era Jimeno Botella. I encara tenen família allí? Claro. Jo tinc Els meus tios. un cunyat viu i La cunyada. dos cunyades, Lola i Maria. Ah, els cunyats, sí. És de part d'un pare. I Juanito, el cunyat. I els abuelos de vostè que m'ha dit que eren pastors? M'abuelo, sí. M'abuelo Toni era pastor. Estava de mitger en una finca, però ell estava de mitger per tenir tot l'estar del ganau. La menjar del ganau de la finca se la quedava ell. I l'altre abuelo també tenia ganau en Sisona. Ell vivia en una finca que se deia El Molló. I com li diuen a l'home? A m'abuelo, Sí. Joan. Joan. Que era el protagonista del conte que contaran els o... No sé, a mí el cuento me contaba mamá y yo no sé Ja. de qui era o de qui no era. El que era Joan també era abuelo de ma mare, que és d'agost. Ese es que era el tío Joan De de... Chacón. Ese. Ese era el tío Joan de Chacón. Pero al otro abuelo yo no sé con li A su padre del abuelo, Figueretes, yo no sé con li Ni a ma abuela li dien Ramona. I vostè als abuelos com es dia? Es dia... Yo ya, abuelos. La abuela Ramona, el abuelo... Bueno, la abuela Ramona sí se va a morir después de casar yo. Pero mi abuelo se va a morir, yo tendría 5 o 6 años. Els dia iaios. Abuelo. És que jo te vaig sentir dir l'altre dia papa iaio. Ah, sí. Ese era ell a mon pare. A mon pare li dia papa iaio i a ma mare mama Lola. Així, això és una manera de dirigir-se. Familiar de dir-ho. Mira que en francès se diu així. Sí? Grand-père o grand-mère. Jo Pues diria ese papa era- iaio. Para distinguir a sa mare i a son pare dels abuelos, dia mamá, però mama Lola i mama Alfredo. Mama Feo. Papa Feo i mama Lola. Això és quan era chiquitico. Que el quildava tenia que dir Alfredo, papa iaio. No, t'ho dic perquè allà a Crevillent la gent més major, als abuelos es diu pare i mare. Sí, sí. Això, ellos, als seus pares. Sí? Sí. A mon pare sempre li deia papa i mama. Bueno, el papaico sempre ha dit pare i mare, El papaico sí. però el papaico és el meu. El papaico és un pare.
Y a su padre de él, a su abuelo, le decía padre y madre de sa mare. Ells diuen pare i mare. Ells als seus Els pares, seus no? pares. Els meus Ja. pares, els seus pares, es parlaven de vostè. Sí. Però li diuen pare i mare. Jo sempre he dit mama i papa. Jo no sé si és perquè estava malalta i me van regañar un poquet o per què. Sempre he dit mama i papa. Jo és que de xiqueteta vaig estar malalta, vaig tenir el tifus i vaig estar molt malalta. I es va quedar la mania de papa i mama, i tota la vida he dit papa i mama. I el tete com es parlava? El papa, El tete. no ho sé. No sé si deia mare o pare, no ho sé. No, jo el que me referia és que és un poc diferent. És que en Crevillent, per exemple, el pare i la mare es solen dir papa i mama, Sí, però després als abuelos, el net Sí. o la neta, li diuen el pare tal i la mare tal. No sé si m'enteneu el que vull dir. No referint-se a son pare, sinó pues, a l'abuelo. És una manera també de referir-se. Sí, està bé. Pues jo, als meus abuelos sempre els he dit abuelos. L'abuelo Ramon, l'abuela Ramona, l'altra abuela se va morir, era ma mare Fatina. No la vas conèixer. L'abuelo Antonio. I l'altre era Joan. Bueno, no vull cansar-la molt, però m'agradaria preguntar-li el que vostè recorda de quan era menua, quan celebraven, per exemple, el Nadal, què és el que solien fer? Jo sé que per Nadal, nosaltres sempre estàvem en casa, o sigui, anàvem a agost, a casa dels meus abuelos d'agost. A Xixona anàvem menys, perquè estàvem més llarg, havia menys combinació. Faig compte que ma mare i mon pare anaven a peu, d'agost a Xixona. I a nosaltres ens llevaven a cavall d'un burro, no té uns arganells de posar cantes, doncs el meu germà un i jo en l'altre. Així anaven a Xixona, de Tarrac al Mollot, que és on vivien ells en Xixona. I molt tardàvem. Jo vaig regalar. En carro no anaven. En carros que anaven per travesses i per les travesses no podia el carro. Anava fins a un punt, però en arribar a aquest punt deixaven el carro, vas d'un hasta, com se diu, Olivera, i continuaven a peu en el burret. Que anaven per una travessa, no sé per on, per les cases, que anaven així al Molló, que està entre el Molló, estava entre, com se diu aquest poble que estava el Xou? Tibi i Agost. O entre Ibi, no sé, un poble que hi ha contra una serra. Sí, que està Ibi, Tibi, Onil, que està allà. Pues Ibi o Tibi, no sé, un nom d'aixòs té. Seria Ibi, després d'agost ve Ibi. Pues Ibi. Està allí contra una serra. Passa un riuet per mig, un barranquet, i a l'altre costat hi ha mancals. I nosaltres pujàvem per costat dels mancals, però jo ahir tenia 6 o 7 anys. Jo me no recordo com a un insomni d'això. I deixàvem allí el carret, el pas de l'Olivera, i m'on anàvem en el burret. I anaven moltes voltes? Pues molt poquetes. I per Nadal, que és el que li havia preguntat, què el passaven allí? En agost, en Cam Abuelo, l'altre abuelo. I què fem per celebrar? Jo no me'n recordo. Pues va un borrego i ajuntar tots els germans, perquè com tenien ganao. I ja després, quan érem més majors allà en casa, En la casa de la vila, com celebràveu els Nadals? a casa de la vila? En la casa de la vila, pues estava el papà, estava la mamà, venien allí tots els manyacos del contorn venien allí. Ens tiraven tota la nit ballant en el gramòfono, ens bollien boniatos, menjaven boniatos bollits, ajuntaven tots els agals, 2 o 3 pessetes cada uno, i ens compraven boniatos, ens compraven cacaus, torrats,
avellanes no, com se diu? Castanyes. Castanyes, abellotes, coses d'esses, saps? I jugàvem a la baralla, a la 31, al 7 i mig, mos feia de dia i jugant, però això ja érem més grandets. Això que era la nit de Nadal. De Nochebuena, totes les nits, fes de nit, allí mos aguantava mon pare hasta que se cansava. I quan se cansava, se sacava la corretja i començava a correjar en tot. Cada uno se casa. Nosaltres ens pujàvem per amunt a agitar-nos i els de fora pues, se n'anaven per fora. I no dia ja no hi prou, no, i se sacava la corretja i en veure que anava a sacar-se la corretja, cada un el tirava. Però tenien molta paciència amb nosaltres. Si es feia a les 2 del matí i estigués allí, i nosaltres allí jugant a la 31 o... Que n'eren molts. Pues tots els manyacos de per allí. El meu marit venia i eren 3 o 4 germans. Estava el tío Celedonio, estava el tío Juanito, estava Lola, estava com li diem, Antonieta, Josefina, Nati, tots ens ajuntàvem allí. El meu germà i jo, i allí en ma casa la passàvem. Són distintes cases del camp, separades, no? Distints camps. Del camp, però no del poble. No, això era en el Tot el camp. camp, ma mare m'ha viscut en el poble. Jo en el poble vaig néixer quan van enviar a ells a escola. Va anar, ell tenia 3 anys i mig. Quan va entrar en escola, i després van dir, hasta no es cas d'estar aquí en el camp nosaltres, en estos xiquets, sense educar-los. I ell tenia 3 anys i mig quan vam anar una vegada i van a escola. I la seva germana pues, en tenia 3, no sé. I ahir el camp com seria el tros? Okay. Els molins. Els molins de Monaguen. Bé, Però allí serien veïns i el veí potser estava a 2 quilòmetres i l'altre veí estava igual, estaven separats. Però tots els veïns se juntaven. ja. És que hi havia 2 xiques que vivien més allà, que era Nati i Remediet. I ells es quedaven allí a casa amb mi. És que jo allà en Monove, bueno, té un camp molt gran, no? I hi ha moltes... Sí, però això és pa amunt. I jo he anat inclús a algun poble que està com abandonat, l'Almorquí, us sona? L'Almorquí, sí. És l'Almorquí. Això és del Baix del Coto, sí. Això és unes cases allí juntes, està com arrombat. Sí. No, i aquí també, on tenim nosaltres la casa, hi ha 4 cases juntes. Sí, també. La de nosaltres, la de la iaia, la del tío Juanito i la del Herdero. 4 cases allí. En un pilar. Caseríos. I quines partides recorda o quins... Jo no recordo res de tot això. Jo sé que és això. Després estava la tia Firmina, però la tia Firmina ja eren majors, els xics i ja no venien nosaltres. La tia Fermina, d'allí, Del camp. Estava allà enfront, sí, estava, com dic, A cases catalanes. Cases Catalans, que estava Emilio, Miliet i Lolita. Eso sí que venia. Nos ajuntaven allí molts manyacos. I la casa del camp, vostè me la podria explicar un poc com era? Sí, On vivia jo, sí que tenia com... Si tenia una sala o com... tenia baix una entrada gran, grandíssima. Després tenia dintre la cuina. I després tenia al costat un quartet. I a l'altre costat un barracó, que és on posaven el carro. Però com nosaltres no teníem carro, doncs el gastàvem allí per tot el que volíem. I la part de dalt? La part de dalt tenia 5 habitacions i una sala. La sala què era? Pues la sala era gran, La sala és com cambra. una cambra, això és. I tenia una habitació, 2 habitacions, 3 habitacions, 4 habitacions, i d'una d'esses se passava a dins a una altra. I la sala que era per posar coses de... No, allí dormia ma mare. En la sala dormia ma mare i mon pare. I aquestes habitacions eren d'aixes que deien de quarto i alcova o... Sap el que... Els de fora sí. Els havien... Fora havia una habitacioneta i dintre l'alcova.
I l'alcova quina funció tenia? Pues en un puesto teníem, ¿qué teníem? El cofre de ma mare, quan era ma mare, i 2 o 3 caries. I dintre una habitacioneta, en el llit, 2 mesites, caries. I pastava sa mare el pa ell en casa? Pastava mare, tenia, en la cuina pastava, i tenia un pastador també. Això m'ho podria explicar un poc com era? Pues pastàvem en la cuina. Posaven un nivell damunt de la taula, i allí damunt de la taula ma mare pastava i feia el pa. I després el posava en el pastau, perquè el pastau no era gran, era un pastau xiquet. I a aquest altre costat estava el forn. I el deixava allí en el pastau, allí se reposava, allí el tornava a fer, perquè el deixava primer, el pastava i el deixava en el nivell, la farina, la pasta. I quan ja estava feta la pasta, que ja se veia que estava feta, entonces la panava, feia els pans. La panava, que eren Feia els pans. reons o... Reons, sempre reons. I quan ja es posava en el forn, sap el que feia? Això sí que ho feia. Agarrava una i l'esclafava. L'esclafava i després li posava damunt oli i sal. I feia una coca. I és en el moment del forn on la menjava. D'un dels pans, sap? Els pans els obria o alguna cosa li feu? Feia 4 quartes. Els 4 costats i enmig una punxada. Com? Enmig com? Una punxada. Una punxada enmig. Ja. Com correcte. I molt de temps, que molt de temps pastava, per molt li durava el... Pues según lo que me durava, feia 8 pans. Sempre feia 8 pans. Pues, la setmana no duraven. Als de la setmana tornava a passar. I a on es guardava quan En pastava? una gerra. Posava algun drap damunt o...? Una tapadora de madera. Està allí, pas, encara la tapadora. I s'aguantaven bé tota la setmana? O... Sí, una gerra estava bé per posar pa. Ja era la gerra del pa, ja havia la gerra del pa. Després la tampava damunt, en això, i allí durava. I pastar, bueno, què feia? La farina, cendre la farina, com era això? Pues la posava, la farina estava ja cernuda, però per si a casa havia alguna coseta en que també tenim nosaltres la salseta esa, en una salseta finiua, que només passava la farina, ho passàvem la farina. Que havia algun trocico que quasi mai hi havia res, però a més d'això, pues, un trosset del sac mateix, un trocico de fil d'ese de palomar o alguna cosa així. Però no, estava sempre neta. I el llevat on el guardaven? El llevat, d'una volta a l'altra, ma mare guardava un poquito de llevat, una poqueta de pasta, en una olleta, en una gerreta de les xiquitiques que teníem allà en els molins, i la tapava. I a l'altre posta que allò es fermentava i estava agret. A l'altra volta que feia, primer desfeia el llevat en una poqueta de farina i feia un llevat més grandet. I a continuació, després, quan ja estava bo, perquè això fermenta, agarrava i passava i feia el pa. I quan ja havia fet el pa, de tot el pa, guardava un trosset. El posava en la gerreta altra volta i la guardava per l'altra volta que pastava. Això era el llevat, no? Això era. O sigui, que no en comprava? No, llevat és artificial, no comprava. Tu després sí. Jo sí. Ella el feia ella, el llevat. D'una volta per l'altra, pues se feia el llevat. I què anava a dir, li fem gatxamiga també o... Ui, vaig amiga, tots els dies. Com la fem vostès? Pues, com tot el món, no? No, és que en cada poble la fan un poc d'una manera. Sí. Sa mare què era, sa mare o son pare el que... El gatxamiguero era mon pare, després el meu marit. I ell també em fa de gatxamiga, també em feia, no sé ara.
Nosaltres fem la gatxamiga i posem alls, o si a casa alguna llonganissa, a trossets chiquiticos i alls. El més això eren els alls. Què més? Farina, oli... I després posàvem una coqueta de farina o la sofregíem un poquet o posàvem la farina i l'olla tot junt. En un peroler d'aixòs de verdura que diem, ho posaven tot, ho pastaven i quan estava ja feta gatxetes la col·locaven a l'olla, a la paella. I després, quan ja estava bona, doncs a menjar, un grapat de sal i ja la... I gazpachos en feien també? Ai, gazpachos. El meu marit feia uns gazpachos. Sí. Que no m'havia estat igual que jo. Es feia boníssims. La meva filla fa altres gazpachos i no són ni la quarta part. I això sí que m'ho podria explicar com... Jo no sé, però el meu marit és que tenia tota la paciència del món i es feia ben cuits i ben bons, saps? Lo primer de tot fem la coca, la fem nosaltres. Com se fa la coca? Com se fa? Pues igual que el pa, la paràvem bé, ben planeta, i la fem al foc. Això no porta llevat? No. Nosaltres a la coca dels gazpachos no han posat mai llevat. I què portava? Sols farina? Farina i oli. I ja està. Sal tampoc? Sal tampoc. Ja li posem després la sal als gazpachos. I després, quan estava feta la coca, què feia? Fer a trossets xiquetets, a pessiguets, la fem a trossets xiquiticos. I quan ja la tenien a trossets xiquiticos, doncs el meu marit feia... Gazpachos sempre l'han fet en conill. Però feia el conill, el bollien primer, li pegaven un bull perquè estiguera bollit. Després posaven un poquet de ceba. Posaven ceba i el conill. Però fregit? Fregit, les dues coses. Després de bollit el fregien. I després de fregit li posaven la ceba, que se fregira també fregieta. I després posaven els gazpachos. I ho feien tot ben remedis. Nosaltres no hem posat mai tomata. Hi ha molts que en posen, però nosaltres no l'hem posat mai. I després han posat els gazpachos, ho han menjat o ben menjat, i després han posat l'àuria. L'àuria que han bullit el conill. La mateixa? La mateixa àuria que han bullit el conill la posem. I el que he fet jo sempre ha sigut picar el fetge. El fetge l'han picat ben picaet en un morter i l'ha fet així en l'ulla replegaet i després l'ha posat en els gazpachos. I així en els gazpachos. I això on ho veia? En una paella? En una paella grandona. I ho posava al foc? I si no els gazpachos, jo no l'he vist. No he menjat en ningú conforme es feia. Perquè és que tenia paciència per estar-hi pegant-li voltes i voltes i voltes fins que se li antojava que estaven bons. I posaven alguna coca baix, com fan? Se posa una coca baix, però nosaltres no l'hem posat mai. Ens agradava així? Es cuidaven els gazpachos sense coca. Menjaven els gazpachos sense coca. La coca se'n volien un bocí, pillaven un bocí de coca i me la menjaven. Però jo, en ma casa, no hem posat mai la coca baix. Aunque en moltíssims puestos la posen. I d'arrossos en què feien? L'arròs, pues igual, en conill també, quasi sempre en conill. Em podria ser alguna volta, però l'arròs sempre en conill. Feien també arròs amb verdures o... Arròs en carxafes, sí. I arròs del caldo del puchero? Del caldo del puchero sempre han fet fideus en ma casa. En altres puestos jo he vist que han fet arròs.
Però en la casa sempre he fet fideus. I si algun dia no han tingut fideus, han posat pa. 2 o 3 trosses de pa fregits, l'han posat i després han posat damunt el pa. I el bullit, com li diuen, bullit, bullitori o... Jo què sé, bullit. Bullit, què li posaven? Quina verdura? Pues si vols que te diga, jo no he fet mai bullit. No, sa mare tampoc. No s'estilava això. Nosaltres hem fet bullit, hem fet bacallà bullit. Bacallà bullit han fet. Com és això? Pues jo no sé. Han posat querilles, ceba, una pebrera o 2 seca, han posat 2 o 3 trossos de bacallà i ja està. Alguna carxofa i després han fet el bacallà fregit. Els trossos de bacallà els han fregit. Després de bullir-los? I han fet alls picats, alls, sap el que són allitats, i han posat una crilla o 2 perquè no foren tan fortes i han fet allí una mortera d'alls grans, n'han sacat uns quants, 2 o 3 cullerades en un plat per anar mullant allí. I els altres els han posat caldo del bacallà bullit i han fet sopes i ho han posat damunt dels plats. En vez de posar el caldo als plats, han posat el caldo en els alls i després han posat d'ese caldo als plats el caldo. Vol dir que, però en el mateix bacallà bullit Sí. el gastaven per fer això que m'acaba de dir. El bacallà bullit, sacaven el bacallà i el fregien, el bacallà sol. Sí. I el altres se covellava en els plats. Ja. Saps què vull dir? I damunt del plat, de la carxofa, de la quirilla, de la ceba, de tot això, posaves tot això en el plat i després, en vez de posar-li caldo del bacallà bullit, li posaves el caldo del bacallà bullit, sí, però en els alls replicats, Els alls. en això dels alls. No sé si ho acaba d'entendre bé. Em va dir que els alls es picaven i Es picaven i feien alls, vostè no sap el que són alls? Sí, però en querella m'ha dit. Posaven una crilleta, a més dels alls, quan ja estaven fets, posaven una crilleta perquè no foren tan forts, Ja, perquè sap que l'all és demasiat fort. sí. Pues posaven una crilleta entremig perquè se ablanira un poquet el gust del gall tan fort. Només que no llevava oli ni res, no? Ui, una barbaritat d'oli. Això, sí, això Els alls se fan allioli. és com un allioli, no? Eso es. Ja, És l'allioli, que és quan augmenta l'all. I se fa ja. L'all és l'all, oli, sal, o no li posaven de sal, No li podem posar sal. i querella. Una crilleta, no se crea que és molt. Ja. Un trozo de crilleta o dos. Com has de començar? Sería algo así como que estaven en una casa, l'home no estava, no? I van anar, estava la dona i el fill en la casa, i aniria algun lladre o alguna cosa així, i entonces van disparar la escopeta i el van matar. Entonces el van tirar dintre de un pau o algo así. Después... Però que a un borrego, havies dit? No, al lladre. Al lladre el van matar, el van tirar dintre del pau, ¿no? Y entonces van tirar a terra y después van matar un borrego y el van tirar també al pau, y el van enterrar. Entonces, quan va venir ja la Guàrdia Civil, i van preguntar que estem buscant a fulano, que no l'encontrem, i diu, estarà dins del pau, i entonces van dir, anem a veure, el que busqueu
tenia llana? Diu, no, diu, però llana no. Ara, enlluga això. I entonces van sacar el que havia i van sacar el borrego i entonces ja van deixar tranquil·los i no van continuar buscant. Perquè el que van veure que havia era això. I l'altre de ploure... Això era un dato més, un dato més. Després de tirar l'home i el borrego i tot això, la dona se'n va pujar a la teulada, o l'home quan va venir, se'n va pujar a la teulada i va tirar faves. I entonces el xic que estava per baix va dir, mama, vine. I què passa? Que està plovent faves, anem a pillar-en més. Si vens tu en pilles més, que jo només puc pillar estes. I entonces claro, se va quedar com el dia que van ploure faves. Se va quedar així. Quan va aparèixer per aquí? El dia que van ploure faves. Entonces era un dato raro. Així, no? Després, una altra cosa és que se van posar a fer una paella d'arròs baix d'un arbre, no? Això és un altre. Això és un altre, baix d'un arbre. Com viene ese? Juan... Sí, Juanito el... No sé quin nom tenia, Juan el Burro, no sé. És un altre cuento d'aixòs. Que baix de l'arbre els pardales se pixaven i caia tot dins de la paella. Mira cómo llueven los pajaritos, o como no sé cuántos, ¿no? I caia tot dins la paella, i després se van menjar tots la paella bona. I ell se va cagar i tot. Com? Dins de la paella. Estava allí damunt. D'això se'n recordeu tampoc? No, tampoc. Uno que se'n va pujar dalt de l'arbre, no? Fugint. I li va agarrar ganes de cagar i se va cagar. I va cagar dins de la paella. Tot estava bo.